D'on vens i quant de temps portes ja a la cua? Soc de Barcelona. De Murcia. De Córdoba. De Madrid. Doncs vinc de Molins de Rei. Bueno, soy de Granada, pero vengo desde Castellón. Yo llevo desde el sábado. Porto des del dimecres de la setmana passada. Des de dijous. 9:30 de la mañana. Què és Lady Gaga per tu? Significa todo para mí. Para mí, mi adolescencia. Un punt de trobada comú i un espai segur per trobar-te amb amics i amigues. És un referent cultural que va molt més enllà de ser una cantant. Sabe sacar nuestro arte, nuestro talento y nuestra personalidad. I què tal és passar la nit aquí a Montjuïc? A veure, no és la cosa més agradable i més còmoda del món. Tots venim molt ben equipats, hi ha gent que dorm al cotxe, hi ha gent que dorm a la tenda de campanya. Heu de tenir cuidado, no, a la nit amb Montjuïc, certes zones, no?, que són famoses per, no sé... Hi ha excursions a certa hora de la nit que s'hi va, però jo no sóc un d'ells, la veritat. No. Si poguessis portar a Lady Gaga a algun lloc de Barcelona, per la raó que sigui, quin seria i per què? Home, la voldria portar a casa. Doncs jo la portaria a casa meva, bàsicament, perquè tinc una col·lecció des de fa 15 anys amb un munt de coses superexclusives, superrares. Jo et faig un pa amb tomàquet, uns calçots, uns panellets. Gaga, vine, que estaràs molt ben acollida a casa meva. Gaga a Molins de Rei, no? És l'Ei. Puede ser que hay una montaña que se llama Montserrat, Sí. pues ahí la llevaría. Seria molt divertit veure-la a Montserrat, no? Una mica com la Rosalía. El piso de Rosalía. Algun bardrac, algo així com d'Aribau. La verdad es que es mi primera vez aquí en Barcelona también. Aprovechad para ver algo juntos. Pero sí, yo me la llevaría a cenar por ahí. Gaganyada, Gagawin. Gaganyada, Gagawin.